la estación radiodifusora EAJ1 de Emisiones Radio Barcelona. Cuéntame algo de tu infancia. Y un día, ¡ay, esgarrífese! El maestro me llamó rinoceronte. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Ha sido acogida la idea de esta revolución representada por el movimiento del 13 de septiembre, por las que debemos luchar con fe inquebrantable en los gloriosos destinos de España. Proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. I anem a la guerra impregnat per aquests sentiments i per a guanyar aquests postulats. Visca la llibertat catalana! Atenció, catalans, hi ha perill de bombardeig. Aneu als vostres refugis amb calma i serenitat. La Generalitat vetlla per vosaltres. Cautivo y desarmado el ejército rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Senyores i senyors, amb tots vostès, Jordi Margarí, president de Ràdio Associació de Catalunya. Bona tarda, bon vespre, benvinguts en aquesta 20a edició dels Premis de Ràdio Associació. Jo, com que estic sol a l'escenari, em permetré de treure la mascareta perquè és insuportable. Del fosa negre del vídeo a la claror que representen tots els premiats durant aquestes 20 edicions. Deixeu-me que saludi, com fem cada any també, alguns ja han vingut altres vegades, d'altres ho fan per primera vegada, el president del Parlament, el vicepresident, conseller d'Economia, en funcions de president, no sé si ho diré massa bé, però en fi, va per aquí la cosa, el president del CAC, el secretari de Difusió i Atenció Ciutadana, el secretari de Comunicació, director general de Comunicació i de Mitjans de Comunicació, el degà del Col·legi de Periodistes, president de l'Associació Catalana de Ràdio Privada, directius de la ràdio pública i de la ràdio privada de casa nostra, també regidories, regidors de diferents ajuntaments representant la ràdio pública local. Per qüestions d'agilitat, per qüestions a la modernitat, estalviem el que ens definiria els protocols, però tinc moltes ganes, avui tenim moltes ganes de saludar i donar la benvinguda a la molt honorable presidenta Carme Forcadell.
Ella haurà de tornar abans no s'acabi l'acte, ja sabem on, en aquesta ignominiosa presó d'ella i de les preses i presos polítics del país i els exiliats. La ignomínia continua. També us donaré la benvinguda a banda del Consell Rector de la Cooperativa de Ràdio Associació en el jurat que ha volgut, per 20a edició també, fer-nos costat i escollir els premiats que avui són. Deixeu-me també dir d'entrada un record a la família de la Ràdio Nacional d'Andorra, on aquestes últimes hores ha perdut tràgicament l'Àlex Lliteres, el conductor del seu magasin de matí, i ens deien, m'han trucat aquest matí i m'han dit: Jordi, estem orfes de la nostra veu. Si em podeu fer una memòria us estarem molt contents. Doncs record per l'Àlex Lliteres, amb el qual vam compartir estones de ràdio a Cadena 13. Mireu, avui ho hem fet aquí al Liceu. Ja ho heu vist, diré poques coses més de la història de Ràdio Associació, però ho fem en el Liceu per celebrar, per commemorar aquells 90 anys de Ràdio Associació, perquè just a 150 metres d'aquí hi havia els estudis de Ràdio Associació de Catalunya. Haureu trobat en els seients, cosa que, salutacions als que esteu amb streaming, cosa que els de streaming no haureu trobat, però en canvi podeu anar sense mascareta, cosa que els d'aquí hi hem d'anar-hi per força. Bé, aquest butlletí és el butlletí de l'Associació Nacional de Radiodifusió. Veureu que està en castellà i en català, per tant van ser els que van iniciar EAJU Ràdio Barcelona i, com hem pogut veure, al cap de poc temps, per aquelles coses que passen en aquest estat, van haver de cedir la concessió a Unió Ràdio Madrid. Però l'Associació Nacional de Radiodifusió no va parar fins que l'any 29 va endegar el que seria les primeres emissions de Ràdio Associació i que després, a l'any 31, el president Francesc Macià, amb l'únic decret que va signar com a president de la República Catalana, concedia l'emissió plena a Ràdio Associació de Catalunya. Això ho feia el president Macià. Això va constituir el que va ser adaptar per primera vegada el català en el lèxic de la ràdio, amb etapes tan difícils com va ser haver de transmetre, com hem vist, aquelles unitats mòbils de Ràdio Associació en el front, a la guerra, al front de Terol, durant la Guerra Civil Espanyola. Bé, també coses boniques, com la transmissió per primera vegada en català del partit del Barça. Avui tindrem honorables representants de les transmissions esportives del país. En Joaquim Ventalló ho feia, ja ho havia fet en castellà per Ràdio Barcelona primer i després en català per Ràdio Associació de Catalunya. Etapes, dic, difícils, com haver de parlar, treballar periodísticament durant una guerra civil. Etapes difícils com la que estem vivint ara mateix amb la pandèmia. Vull fer d'una manera pública també l'agraïment als professionals de la salut per la gran tasca que estan desenvolupant. Però m'heu de permetre també que digui que d'entre els mitjans de comunicació el que més esforç ha fet, el que més sobreesforç ha fet, ha estat la ràdio del país. S'ha hagut d'adaptar moltes coses. S'han hagut d'adaptar horaris, s'han hagut d'adaptar les tasques professionals, s'ha hagut d'adaptar i molt la tecnologia. Per tant, l'any que ve, a la 21a edició, n'haurem de parlar d'aquesta adequació que per mi és històrica, el que s'està fent en aquests moments, amb esforç, repeteixo, amb sobreesforç per part de la radiodifusió. Els oients hi són i així també ens ho fan saber. Diem que la ràdio a aquest país ha tingut un passat i un present molt potent. Cal que el futur també ho sigui. Per això deixeu-me que faci avui un parell de peticions, ja que s'estarà a punt de debatre l'avantprojecte de la nova llei audiovisual del país. Deixeu-me demanar que no es desnaturalitzi
la ràdio pública local, que no es desnaturalitzi la ràdio pública local. Alguns sabem de què parlem. I, per altra banda, que la ràdio privada deixi de ser l'ase dels cops. Els professionals, les entitats, les empreses i sobretot els oients ens ho agrairan. I acabo felicitant una vegada més els guanyadors i esperonant a tots els que ens esteu escoltant ara mateix i que sou de l'ofici. Bona feina a tots plegats. Bona feina que per nosaltres significa persistir en la construcció de la honradesa i la professionalitat. Només així podrem col·laborar en la construcció d'un país més igualitari, més lliure, un país més i més fraternal o solidari. Nosaltres, amb el decret de Ràdio Associació de Catalunya, portem l'estigma de la llibertat, la igualtat, la fraternitat o solidaritat. Ràdio Associació de Catalunya sempre s'ha escrit amb la R de República. Gràcies a tots plegats. Visca la ràdio, visca l'espai de comunicació català, força i salut. Molta i molta salut, companyes i companys. I ara sí, ara comença la gala de veritat. Els Oscars! Jordi, salut. Hola. Bona nit, què tal? Bé. Gràcies, Jordi, abans que res, per aquesta introducció. Com la definiria? Curteta? Sí, curteta pot ser un adjectiu. Ens ha fet curta. I ha estat molt bé, perquè penseu que són 20 anys dels Premis de Ràdio Associació. Que es diuen així perquè els atorga Ràdio Associació de Catalunya, coneguda també com RAC. Sí, ara mateix hi ha un senyor pensant, m'he equivocat, aquesta no és la reunió de les grues. Bueno, també t'ho passaràs bé, senyor que marxa. Així que li diuen els presentadors de la gala, l'Òscar Dalmau, per exemple. Bona nit o bon vespre, i l'altre Òscar. Sí, sóc jo. Bona nit. 20 anys, com dèiem, és una xifra rodona, una xifra maca perquè sí. I com ha canviat el món en 2 dècades? Doncs sí, fa 20 anys, per exemple, no? Les gales no semblaven una convenció de cirurgians. Efectivament. Des d'aquí dalt fer una fila tots, i nosaltres per què? Nosaltres també. Jo m'he posat un matalàs avui, de nen petit, que acabo de tenir. No ens han deixat treure'ns la mascareta perquè estem molt junts. Massa junts, pel meu gust, després de 20 anys total. Què farem? Sempre ho hem estat, sí. Aleshores, fa 20 anys, suposo que alguns us en recordareu, el president de Catalunya era Jordi Pujol, oi? Ara no tenim president, ara tenim un vicepresident en funcions, fent les funcions de president, o sigui, deu ser maca, la targeta de presentació deu ser un dinar 3, no? Bé, han canviat molt les coses, perquè fa 20 anys el president de Rússia era Vladimir Putin. El Jordi Hurtado, de la política internacional. Sí, senyor. Fa 2 dècades el PP d'Aznar guanyava les eleccions generals amb majoria absoluta. Fa 20 anys, afortunadament, la cosa ha canviat molt a Espanya i ja no mana la dreta. Ja no hi ha llei mordassa, la monarquia és modèlica, els jutges imparteixen justícia, el feixisme no queda impune... Ja han derogat la reforma laboral del PP, no hi ha presos polítics ni polítics exiliats. Els catalans podem escollir els nostres representants sense por que se'ls petin des de Madrid... Han canviat molt les coses en 20 anys, Sí, bé, en 20 anys. Si tot això que us expliquem us sona, el papa Joan Pau II, Saddam Hussein a Iraq, Bill Clinton als Estats Units, si tot això us sona, deia, aneu molt en compte amb el coronavirus, perquè sou grup de risc. Dit això, i bromes a banda, per nosaltres és un honor presentar avui aquesta gala dels 20 anys. Un acte ple de persones que fan ràdio, perquè la ràdio, a diferència de la televisió, la fan les persones. Les persones lletges, concretament. Si tots els que fóssim aquí fóssim realment atractius, estaríem fent tele, això ho sabem tots. Jo sóc l'excepció, jo faig tele i ràdio, no es pot tenir tota la vida, jo sí. Sí, bé, nosaltres sempre hem defensat que la ràdio és com la tele. Però amb menys diners. Amb més amor. I menys cocaïna, també. Bueno. També. Bé, crec que potser ha arribat el moment que estàveu esperant, que és el moment en què nosaltres callem. Sí, nosaltres callem i vosaltres, la majoria, comenceu a rebre premis. Recordeu que si voleu participar durant l'streaming,
el que podeu fer, streaming en directe de la gala, el que podeu fer és enviar el vostre tuit, per exemple, i si voleu que aparegui en pantalla, heu d'utilitzar coixinet, atenció, Premis Ràdio Associació 2020. És un hashtag curtet, també. Sí. Premis Ràdio Associació 2020. 2020. Molt bé. Sense adjuntar imatges ni emoticones, només text i màxim 2 línies. Això de màxim de 2 línies només ho entendrà la gent de tele. Clar. Molt bé. Bé, sense més preàmbuls, donem pas als primers premis d'aquest vespre. Si veieu que al final no heu rebut cap premi i tot això, heu de saber que els responsables de tot plegat són els membres del jurat. Sí, us donarem els noms, els cognoms i també la matrícula dels vehicles de tots ells perquè sapigueu a qui assetjar. Carles Solà és el president del jurat, format per... Imma Tovella, Joan Manuel Tresserres, Assumpció Maresma i Jordi Margarit. I la secretària del jurat, que és qui realment ha treballat aquí, és la Margarida Moles. Comencem, doncs, amb les mencions d'honor. Per fer-ho, demanem la presència a l'estrada de la molt honorable senyora Carme Forcadell. Ara sí. Bé, la primera menció d'honor és per un programa que va començar com una proposta d'estiu i ara, a través de la web de Catalunya Ràdio, ens recupera els millors moments de la història de la Ràdio Nacional d'aquest país. Menció d'honor per Dies de Ràdio, dirigit i presentat pel periodista Santi Carreras. Recullen el Premi Judit Sala, Miquel Jairo i Santi Carreras. Dies de Ràdio. Catalunya Ràdio. És un programa del Departament de Nous Formats de Catalunya Ràdio. Bon dia, bona tarda, és un quart d'una del migdia. Bon dia, Catalunya, són les 8 en punt. A Catalunya Ràdio, les festes assenyalades. Bona tarda, què tal, com estem? Senyores i senyors, molt bé, són les 12. Santi, cap aquí, poseu-vos aquí. Primer el premi, distància. En qualsevol cas, el que els volia més agrair aquest reconeixement, l'agraïment al jurat per la seva determinació de valorar un programa que apareix a l'antena durant un període de l'any, l'estiu i també alguns festius entre setmana, i que viu cada dia durant tot l'any en un racó del web de Catalunya Ràdio. Avui aquí a aquest escenari podria haver vingut qualsevol de les persones, homes i dones, que han treballat o que treballen i que han col·laborat o que hi col·laboren a Catalunya Ràdio durant tots aquests anys per recollir aquest reconeixement. Dies de Ràdio és el programa de les persones que fan o han fet la Ràdio Nacional de Catalunya, Catalunya Ràdio. Només això. Vaja, ens mirem al malic, però ho fem sense voler. O potser ho fem volent, de reüll. O directament, tampoc ens hem d'enganyar. Ho fem, això sí, generosament i humilment valorant el que hem fet ara i abans tots plegats. Dies de Ràdio és un entreteniment radiofònic que ens permet tafanejar la feina que fem a Catalunya Ràdio per allò de recordar moments i persones d'aquest ofici i perquè ens agrada aquesta feina i el que hem fet des del 1983. I també us hem de dir, ens ho passem bé. I no penso dir, ni diré mai, que pagaríem per fer aquesta feina tal com la fem, i menys tal com està el pati. Judit Sala, Miquel Jario i Rosa Sanahuja són els i les culpables que el programa tingui continuïtat, això sí, amb el permís de l'autoritat. Gràcies. El premi, endavant. El premi... Us heu de fer una fotografia, Santi. Us han de fer el diploma. Exacte, agafeu el diploma, molt maco, l'hem retallat nosaltres, i us poseu aquí davant amb les distàncies. Ja sabeu que tot això de la Covid ho ha complicat tot una mica. Si no, ara estaríem fent el número musical. Un número musical que fèiem despullats. Ara es fa... Sí, ja veureu que durant la gala farem de guàrdies urbans. Molt bé. Ho estan fent bé. Hi ha la separació que demanen les autoritats, perquè si no ve la Guàrdia Civil... Ja està, ja està. Sí? Moltes gràcies. Gràcies. Ja ho tenim. Menció d'honor. En fi, continuem recta final de la gala. No, és una broma. Per haver-se consolidat com a programa d'estiu de la graella de RAC1, amb una proposta d'entreteniment informativa i musical eclèctica. Menció d'honor pel programa d'un senyor que va ser professor nostre, perdoneu que parlem 2 segons de nosaltres, un boig dels sons,
un boig de la ràdio i de la modernitat. Un referent per nosaltres també. Menció d'honor per al programa Hawaii 1905, dirigit i presentat per un mestre, el nostre mestre, Jordi Beltran. Endavant, Jordi. RAC 1. Si us plau, podeu obrir la nevera? I tant. Sí, aquest estiu també. De dilluns a divendres, cada tarda, de 7 a 10, Hawaii 1905, amb Jordi Beltran. Un programa de varietés. Vol dir eclèctic. Va, digueu allò de... RAC 1. Tots som... Molts! That is all. Molt bé. Moment fotografia, amb certa distància. Després en Photoshop això ho arreglen, no us preocupeu. Sortireu junts. Ara ja pots parlar, Jordi. Sí. Molt bé. Ara estan comentant una mica la jugada, la senyora Forcadell i el senyor Beltran, que deixarà, entenc que... Després el tornes a agafar. Perfecte. Unes paraules per al teu fandom, que se'n diu ara. Endavant, Jordi. Sol ser bastant breu i avui també ho seré. Havia escrit un parell de coses, però no serveixen. Primer, gràcies a tothom per una altra menció honorífica. Margarit, em sembla que és la tercera, ja. Sí, em porto 3. Bé, em fa una mica de mala espina que sigui honorífica. Perquè quan et donen una cosa honorífica vol dir que diuen, bueno, aquest ja ho està acabant, això. Espero que no. Només dir, primer, que estic molt content per la feina que hem fet i que és un reconeixement a tot un equip que hem arribat a treballar en circumstàncies tan difícils com unes obres de RAC1. I això és molt complicat. Però bé, la idea del programa és fer un programa d'estiu que acompanyi, que entretingui, no entre la informació, però sí en intentar fer descobrir coses que potser alguna vegada ens hem preguntat. Per tot l'equip, pel reconeixement que això implica la programació d'estiu, que sempre és allà, va, anem a cobrir l'expedient, i crec que a l'estiu també es troben coses que són força valuoses a la ràdio. I finalment, una reflexió, més enllà de l'agraïment del jurat, que novament s'ha equivocat i m'ha donat una altra menció, dir que en aquests moments crec que la ràdio és el mitjà més important pel que fa a les nostres vides diàries i naturalment de la gent que l'escolta. Informar, entretenir i, en resum, acompanyar en aquests moments crec que és la missió fonamental de la ràdio. Les persones que escolten la ràdio esperen sentir coses que parlin d'elles, coses que tinguin a veure amb la seva vida quotidiana, coses que tinguin a veure amb allò que els preocupa, amb allò que està passant, des de diferents punts de vista, però en aquest moment, més que mai, la ràdio pot complir aquesta funció i crec que és el que ha de fer sobretot. Acompanyar, informar, entretenir i posar-se a la pell d'aquells que ens estan escoltant, més enllà de les xifres, dels EGMs i de tot això. Dels podcasts en parlarem un altre dia perquè ja m'he allargat massa. Gràcies. Salut. Fotografia, Jordi. Gràcies, Jordi. Molt que bé bé. que parla, es nota que has tingut alumnes de nivell, no ens fallis. Torna ara d'allò que passa avui, que demà ningú recorda, altrament conegut com l'actualitat. Sí, per presentar la informació de l'actualitat amb la utilització de tots els gèneres radiofònics i esdevenint tot un referent... Menció d'honor pels 25 anys del programa El Balcó de Ser Catalunya. Recull el premi la seva conductora, la Carla Torró. Cada vespre, la vida sona des del balcó. Josep Ramoneda, què tal? Hola, molt bona tarda. Hola, bona tarda, Carla, com estàs? Bé, avui ens havíem de veure. En un dia normal avui ens haguéssim vist. Sí, però ara ja fa dies que res és normal, no? És veritat. Comencem de nou. Nova temporada del Balcó, amb Carla Torró, de 7 a 9 del vespre, a Ser Catalunya. Ens fem escoltar. Gràcies por estar. Unes paraules. Això que fer un programa de ràdio, gràcies, me n'en surto. Aquests dies, quan em van dir que havia de pujar aquí i dir alguna cosa, vaig estar pensant, què dir sobre la ràdio, sobre el balcó, sobre el periodisme. I una de les primeres coses que em va venir al cap va ser justament el primer dia que jo vaig trepitjar una redacció i un estudi.
fa uns quants anys jo era becària, vivia encara amb els meus pares, i aquella nit quan vaig arribar a casa ells em van preguntar què, com ha anat? I jo vaig dir una cosa que us avanço que és horrorosa, però vaig dir que fort els hi paguen per fer aquesta feina. Perquè a mi fer ràdio em semblava com tan meravellós que ja que et paguessin era el súmmum, no? Els anys a la redacció m'ha ensenyat que sí que la feina es paga, però que sovint es paga molt malament, que el periodisme conviu amb una precarietat de la qual no parla, perquè parla de la precarietat que pateixen els altres, i que els periodistes entreguen una energia espectacular a una feina que sovint aboca, a més a horaris molt incompatibles. Per tant, aquesta menció d'honor i aquest reconeixement és justament per tots els periodistes que durant aquests 25 anys han fet possible el programa. Persones que han sortit de matinada a cobrir un operatiu policial, que han cobert jornades maratonianes al Parlament, que han picat pedra per poder tenir exclusives i que han dedicat el seu temps a això, que a les tardes a Ser Catalunya s'expliquessin les notícies que s'havien d'explicar. I d'una manera molt i molt especial per mi, a la Glòria Serra, al Manel Borrell, al Sergi Caballero, que són les persones que han fet també i que han estat al capdavant del programa durant aquest temps. Jo ho agraeixo, aquesta possibilitat de fer el balcó, al Jaume Serra i al Ramon Iglesias, que em donen l'oportunitat, en definitiva, de fer un ofici que, malgrat totes aquestes coses que ja sabem, a mi em sembla meravellós. Gràcies. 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 Gràcies, Carla. El balcó de la Ser, el balcó, el terrat, antigament la ventana, no sabia si parlaves d'una ràdio o una immobiliària, una miqueta. Més mencions d'honor. Per la seva trajectòria com a periodista esportiu de COPE Catalunya, conegut per les narracions dels partits del Futbol Club Barcelona, que ha passat per diverses emissores, tot mantenint el rigor i la professionalitat en un àmbit especialment passional. Menció d'honor per al Manolo Oliveros Martí. Leo Messi, carril del 8, se quiere meter, quiere hacer la pared con Dembélé, balón para Luis Suárez, para Leo Messi. La deja para Leo, toma Leo, toma Leo, toma Leo, toma Leo, toma Leo, ¡gol! ¡Gol! ¡Otra vez ajustado entre Courtois y el palo! Gol, Per quedar-se fònic, Manolo. Tot teu. Manolo ja sap que ell pot treure la mascareta perquè estàs a distància i perquè ets un mestre. Endavant. Senyores i senyors, jo vull agrair molt, molt, molt no només al jurat que m'ha escollit com a premiat per la meva trajectòria, sinó a aquelles persones que hagin pensat en mi. És a dir, jo no pensava que hi havia persones que pensaven que jo podia ser candidat a aquesta distinció, sobretot per part del jurat de Ràdio Associació de Catalunya. De manera que moltíssimes gràcies. Naturalment, la meva trajectòria, que va començar en aquest negoci de la ràdio el 1972, va fer pensar ahir, per exemple, comptant els números i els mesos i els anys, que la Maria Sabater a Ràdio Barcelona J1 va dir les primeres paraules, el primer missatge per ràdio, el 14 de novembre de 1924. De manera que des del 24 fins al 72 hi ha 48 anys i del 72 fins al 2020 hi ha 48 anys més. És a dir, soc part de mitja història de la ràdio. Volia agrair també la paciència de la meva família, perquè, clar, treballar pràcticament durant tota la vida en horaris nocturns o matinals, o els caps de setmana, o els viatges, l'Adela, Javier, Anna, Alba, Eric, la meva família, que ha suportat precisament aquestes absències. Però és la meva vida, és la nostra vida, i per tant, ja em coneixien des de la meva dona des d'abans de començar a treballar en aquesta història o quan estava començant. De manera que gràcies per aguantar. I després res, la meva trajectòria és aquesta. Jo crec que és molt merescut aquest premi, molt merescut, perquè des del 1972 que estic a aquest negoci, primer a Ràdio Joventut de Barcelona, Ràdio Joventut de Palma de Mallorca, Ràdio Miramar, i la cadena SER des del dia 1 de juliol del 78. Justament el primer dia que oficialment era, curiosament, el primer dia que era president oficialment José Luis Núñez. Fins ara, fins al 2020, passant per la cadena SER, llavors Ràdio Barcelona, fins al 2010, i després, per circumstàncies,
volíem ser feliços i ens vam anar, alguns dels que estaven amb mi. Jo allà, a la cadena SER, vaig conèixer gent com Vicente Marco, Joaquín Prates, Àlex Botines, Joaquim Maria Pujal, etc., José María García, fins a arribar a la SER amb gent com la que estem ara també, aquí a una emissora que ens ha recollit molt bé des del 2010, que és COPE, que és Paco González, Manolo Lama, Pepe Domingo Castaño, ara també Juanma Castaño, de manera que tenim una trajectòria, jo crec que merescuda, en el meu cas, i ho vull agrair. I el que desitjo ja per acabar és que quan abans millor, després d'aquesta pandèmia, hi hagi ja gent als estadis, perquè és molt trist anar als estadis del món i al Camp Nou cada 15 dies i estar sols. Estàs cantant allà gols sense orquestra, és a dir, a capella, i és molt trist. De manera que desitjo això i continuar cantant molts gols de Messi i ara, a partir d'ara, d'Ansu Fati, per exemple. Gràcies. Gràcies. Salut. El premi. Salut, Manolo. T'ha faltat comentar tot el tema del Bartomeu i les signatures a la Guàrdia Civil. Hosti, em pensava que dispararia aquí una columna d'opinió, però... Moltes gràcies, no? Sí. Bueno, heu vist que ha sortit algú amb un raig làser i han netejat el micròfon. Per tant, aquest micròfon ha estat... Desinfectat? Desinfectat. No en sortia la paraula. Són 20 anys treballant plegats. Molt bé. Bé, arriba el moment de lliurar el guardó audiovisual 1924. Us en recordeu del 1924? Sembla que fos ahir, eh? O abans d'ahir. Aquest guardó audiovisual 1924 valora i premia iniciatives audiovisuals de nivell. Per lliurar aquest premi demanem la presència del vicepresident del govern en substitució de la presidència de la Generalitat i conseller d'Economia i Hisendes. Senyor Pere Aragonès, sisplau, si pot fer el favor de pujar. De fet, això fins que Madrid vulgui. Sí, ara pot trucar a Madrid i pum, i hem de canviar la persona ràpid, eh? Que de fet ho ha volgut perquè inhabilitant el president i posarà en marxa el rellotge de les eleccions, el govern ara mateix està en funcions. Això és així o no? Podríem dir-ho? Que el govern està en funcions? Sí, no se puede permitir, no? Ai, bé. Què hem de fer? Per fer coincidir diversos èxits, entre ells el de la recaptació de fons o el disc de la Marató. Per l'entretinguda i didàctica proposta audiovisual per TV3 i Catalunya Ràdio. I per la col·laboració enguany amb les televisions locals, xarxa audiovisual local que ha contribuït a descentralitzar el projecte amb escenaris a Barcelona, Tàrrega, Reus i Olot. El jurat dels premis a Ràdio Associació de Catalunya atorga el guardó 1924 a la Marató de TV3. Recull el premi els directors de la Marató, Paulí Sobirà i Ximo Blasco Gil. Paulí i Ximo, on són? Cap aquí. Pel lateral. Som a Catalunya Ràdio des de les 8 del matí que ha arrencat aquesta marató. L'autocar de la Marató és una festa. De fet, la Marató és una festa. Un moment, el marcador. Aquí el tenim, 439.745 euros. Equip! Uau, la Marató. Agafeu el diploma que crec que us faran la fotografia i quedareu ben retratadets. Sí, atenció, pas endavant, És distància, mans i mascareta. Somriure no serveix de res, però els ulls ho transmeten. Molt maco, perfecte. Gràcies per aquest aplaudiment de suport. I si voleu dirigir unes paraules a l'estimable públic, tot vostre. Paulí, que és un home de tecnologia, treu el telèfon, ja... El raro és que no hagi entrat un dron. Endavant, Paulí. Sí. Em permeteu que llegeixi, no? Si et vols treure l'americana... He quedat amb l'Òscar que podia fer-ho tan llarg com la Marató, això, amb l'Òscar. Perdó? No, amb l'Òscar. He quedat amb l'Òscar que podíem fer-ho llarg. Ens vam posar per no equivocar-nos, el mateix nom. Intenteu abreujar. Bé, quan t'encarreguen un projecte com la Marató per un professional de la tele, en aquest cas Marató Tele i Ràdio,
és molt engrescador, és molt complicat i si em permeteu, és el repte més gran que podem fer. És un repte tan gran que et genera una por, al final una por global de canviar una cosa, canviar un format que és el que se'ns va encarregar. Quan hi ha un canvi, tots sabem que aquesta por costa vèncer-la. Agraïm molt, per aquí el president de la Fundació, que fa una feina ingent amb la Marató, que va començar a vèncer i ens va ajudar a vèncer aquesta por de fer un canvi de format real, sobretot quan vols canviar una cosa que és un èxit constant durant tants anys, i que la Marató és això, un programa i una feina ingent d'èxit. Si hi ha una cosa que té èxit a la Marató, i això és conegut i estem al Liceu, no cal dir-ho, és el disc de la Marató, aquí també hi ha l'Àngel Lacalle, que és el director del disc, i al qui li agraïm la feina que va fer amb els artistes, portant-nos molts, portant-nos com sempre grans artistes per fer una Marató increïble l'any passat. Ja fa molts anys que la Marató ha traspassat el que són els platós de televisió i la Marató nosaltres l'enteníem com que és un fet de país, com a tal la vam poder portar a on passa la Marató, portar-la al país. Per tant, el que vam fer és pensar en deslocalitzar, portar-la a tot arreu i que la Marató passés en els pobles i passés per tot el país. Per això, en els agraïments consta, i cal dir que Olot, Tàrrega, Reus, no només, sinó també el Poble Nou, amb el seu superteatre, ens van ajudar i s'hi van bolcar. La Marató és un programa que comença a la ràdio i al final fem moltes hores de tele, i una de les coses principals que ens passa és que vivim de tota la feina que s'ha fet durant tot l'any amb entitats que treballen per la Marató i ajuden a recaptar els diners que sabeu que l'any passat vam fer un gran marcador. No em volia deixar d'agrair a empreses privades i públiques. Si entrem en públiques, per primera vegada vam fer una gran col·laboració amb la Xal. Si ho veu veure, doncs vam poder fer aquesta Marató perquè la Xal s'hi va volcar i vam fer una feina conjunta. També empreses com Moventia o Sobatec o Oberon, que són privades i que Moventia, per exemple, és la gran empresa de mobilitat del país. A la part personal hem d'agrair al Quim, a la Mònica, al Jordi i al Josep, al Cuní, que es van posar al davant de la Marató i vam fer una Marató amb 4 grans monstres de la ràdio, també tele, això m'ho va fer molt bé. Després em toca fer agraïment als doctors i investigadors que ens van ajudar a assumir el repte d'explicar com són de complicades les malalties minoritàries, que era un tema molt complicat, però sobretot, amb el Ximo hem parlat, d'agrair a la gent que ens explica les seves històries. Una Marató no seria factible, no podíem fer un programa de televisió, si la gent no confiés en explicar les seves històries personals, els seus problemes, per ajudar a conscienciar la societat que es necessiten diners per poder tirar endavant la investigació. I per acabar, dius que ja ha començat la Marató d'aquest any, que va, ja ho sabeu, sobre el Covid, si no, no anirem tots així, i que ja podeu començar a treballar tots, com farem, perquè aquest any encara sigui millor que la que vam fer l'any passat. Esperem que així sigui. Gràcies. Gràcies. Salut. Molt bé. Gràcies, Paulí, Ximo, moltes gràcies. Dues persones que han donat un nou sentit a l'expressió estic preparant la Marató. Quan surts de casa vaig a preparar la Marató, no ho fas amb calça curta, sinó que a més és una Marató que dura tot un any. S'agraeix que no vagin amb malles, rapades. Temps ara per la ràdio local, la ràdio de proximitat, la ràdio feta a la cantonada, o com ens agrada dir-ho nosaltres, la ràdio de quilòmetre zero. Sí, per lliurar els premis de la ràdio local demanem la presència del president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, Roger Lopatxer. Endavant, sisplau. Per elaborar un magazín d'actualitat territorial que s'ha convertit en un referent informatiu de la zona. I per compartir part de continguts en directe, per streaming també i pel canal Terres de l'Ebre. Menció de qualitat per el Dia Terres de l'Ebre de Ràdio Tortosa, Amposta Ràdio, Ràdio Delta, La Cala Ràdio, La Plana Ràdio i Ràdio Joventut. Recull el Premi Leonor Bertomeu Casanova, directora i presentadora del Dia Terres de l'Ebre. El nou magazín de les ràdios locals de les Terres de l'Ebre. Escoltau cada dia a Ràdio Delta, La Cala Ràdio, Ràdio Joventut, La Plana Ràdio i Ràdio Tortosa, en col·laboració amb la xarxa de comunicació local. Per estar al Dia Terres de l'Ebre. I ara, amb la llum adient, farem les fotografies pertinents. I estan les fotografies
d'acord? Després, a la sortida, recorda't, hem de sortir, l'estem anim allà, com a PortAventura, has de triar la que surtis més guapa i ja està, i endavant. Jo ja callo. Bé, en primer lloc, moltes gràcies al jurat i també a Ràdio Associació de Catalunya per aquesta menció de qualitat a un programa, el Dia Terres de l'Ebre, que és fruit de la cooperació entre diferents emissores municipals. Actualment som 7 ràdios municipals de les Terres de l'Ebre les que estem fent cada dia un programa en directe de 3 hores de durada amb actualitat i continguts d'entreteniment. El Dia és un projecte radiofònic que té com a principal valor la col·laboració i la suma d'esforços, però no només això, és un projecte també que ajuda a fer territori, que ajuda a cohesionar territorialment les Terres de l'Ebre, des de Tortosa a Amposta, passant per Deltebre, l'Ametlla de Mar, Santa Bàrbara, Mas d'Enverge i Móra la Nova, amb una cobertura informativa territorial que ara mateix no té cap altre mitjà de comunicació al territori. Gràcies a la xarxa de comunicació local per apostar per aquest projecte, que encara té molt de futur per endavant, i des d'aquí donar les gràcies també a totes les persones que fan possible cada dia el Dia Terres de l'Ebre. Este reconeixement al final és de tots. I per últim dir que des de les Terres de l'Ebre és un goig que avui estigui aquí la presidenta Forcadell. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Salut. El premi, tot vostre. Efectivament. Un record per la gent de les Terres de l'Ebre que després de patir el temporal Glòria han hagut de patir també la pandèmia. I després, per si no hi hagués poc, han hagut de patir també la invasió de la gent de Barcelona, que no va poder viatjar a l'estiu a l'estranger i va descobrir que hi havia a les Terres de l'Ebre... Que hi ha vida més enllà de la tercera corona. Va haver-hi un moment a les Terres de l'Ebre que hi havia més pixapins que mosquits, això també ens ha arribat. De fet, es comenta que van trobar molts mosquits fent la maleta dient venen els a Barcelona, nosaltres marxem. Més premis. Per realitzar un espai que posa de manifest la importància informativa i col·laborativa de les ràdios locals davant les emergències. Menció de qualitat per l'especial Temporal Glòria, precisament, la cobertura de les ràdios locals de l'Alt Maresme, elaborat per les emissores municipals de Tordera, Palafolls, Malgrat, Pineda de Mar i Calella. Recull el premi la directora de la ràdio Pineda Maria Josep Hernández. Temporal Glòria, la cobertura de les ràdios locals de l'Alt Maresme. Endavant. Ràdio Pineda, Ràdio Tordera, Ràdio Palafolls, Ràdio Malgrat i Ràdio Calella ens trobem amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio. El que ha passat, com ho hem seguit, com ha reaccionat la ciutadania, quins nous debats hi ha damunt de la taula, a Ràdio Pineda i retransmès conjuntament per totes les ràdios municipals participants. El puntet que estan marcats a terra, això des de casa no ho saben, és la màgia de la ràdio. Bueno, ho estàs explicant tu. Ja, acabo de carregar-me la màgia de la ràdio. Però no sempre es pot viure de màgia. Així, perfecte. Així, repartit, com a bons germans de l'Alt Maresme. Està bé això de la nova normalitat, Està molt bé, la nova normalitat. Sí. Endavant, aquí hi ha un micròfon, així que... Anava a dir, el micròfon és vostre, però no, el micròfon és d'ella, només. Sí, senyor. El futur i el present serà de les dones, o és de les dones. Jo ja callo, perdoneu. Bé, avui, bona tarda. Amb la pandèmia que estem vivint ens pot semblar que la qüestió del temporal Glòria ens queda una mica lluny. De fet, el fet que estem vivint aquesta pandèmia ens fa fins i tot que sembli que ha passat molt més temps. Però el que no queda lluny i és vigent són els valors de la ràdio local i que jo crec que van quedar reflectits aquests dies, que serien la proximitat, la professionalitat, la implicació al territori, la vocació de servei públic, també el treball en equip i, com bé heu destacat des de Ràdio Associació, aquesta important cooperació entre emissores. Això, per exemple, en el cas de Pineda de Mar, té noms propis, uns noms propis tan comuns com a totes les ràdios: Ricard, Pep, Olga, Rafa, Irina, Jordi. També, per deferència i respecte sempre a la nostra tasca i al nostre criteri periodístic, Xavier, Sílvia, Montse. Però té noms propis a l'Alt Maresme, i a l'Alt Maresme gent que jo crec que aprenem els uns dels altres i creixem, i aquí estic parlant de Ràdio Tordera, Ràdio Palafolls, Ona Malgrat, Ràdio Pineda i, òbviament, Ràdio Calella TV. I té noms propis
al conjunt de les emissores del país. No us espanteu que no els diré passes a tots. I per què? Per 3 motius molt senzills i també molt planers. Perquè estimem la ràdio, perquè estimem amb entusiasme la feina que fem i perquè estimem amb vocació la ràdio de proximitat, la ràdio al costat de la nostra gent. Acabo només amb una conversa que hem tingut amb companys i companyes de ràdio i de la Federació de Mitjans de Comunicació Local, que igual que ningú diria que un metge o metgessa d'un ambulatori és menys metge que un metge o metgessa d'un hospital, un periodista o una periodista d'un mitjà local de proximitat, ja avui, per sort, ja ningú el considera menys que un periodista d'un mitjà de llarg abast. Només moltíssimes gràcies a Ràdio Associació de Catalunya, de veritat, i un honor i gràcies a companys i companyes de ràdio. Moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies als companys de les 5 emissores que avui humilment representem amb tot el cor. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Molt bé. Bé, doncs arriba l'hora de saber quin és el millor programa de ràdio local. La ràdio de proximitat, la ràdio ben feta, la ràdio de quilòmetre zero, que en diem nosaltres. Per la presentació d'un magazín de la Plana de Lleida que combina la informació local i general també, des d'una perspectiva plural i atractiva als oients. Premi Ràdio Associació, el millor programa de ràdio local a Un dia més, de UA1, Uau, Lleida Ràdio. Recullen el premi el cap d'informatius de Uau, Lleida Ràdio i director i conductor de l'espai Un dia més, Jordi Sebastià. L'Ignasi Prat, també, el tenim amb nosaltres, la Míriam García, redactora i la productora de l'Un dia més. Cada dia, des de l'Un dia més, maquinem perquè tu puguis fer-ho de la millor manera possible. Bon dia, Lleida. Nos parla Jordi Sebastià i això és l'Un dia més a Uau, Lleida Ràdio, la ràdio de Lleida, al 104.5 de la FM. Tota la informació de les Terres de Lleida des de les 6 fins a les 12 del matí. Tertúlies, entrevistes i molt d'entreteniment. Cada dia, de 6 a 12, l'Un dia més, amb Jordi Sebastià, el matinal de les Terres de Lleida. Efectivament, el Jordi Sebastià, l'Ignasi Prat i la Míriam García. Així, molt bé, ja estan fent les fotos. Ja ho tenim. Un dia més, davant del micro. Ho hem dit bé, això, no? És uau. Uau. U-A-U. Ah, U-A-U. Va, jo em pensava que... És com you and you, una mica. Com? No, jo tampoc ho entenc gaire, li preguntes al director. La culpa és d'ell. U-A-U, Sembla que estem lletrejant el gran dictat. Uau. En nom de tots els que formem part d'UAU Lleida Ràdio, moltes gràcies pel premi. De fet, dic de tot UAU Lleida Ràdio perquè aquest és un premi coral. Gràcies al director Ignasi Prat, que va confiar en aquest que parla ara fa uns 5 anys i que va venir una mica amb idees estrafolàries i amb un pressupost just. D'aquí la màgia de l'Ignasi, traient els recursos, els pocs que té una ràdio local, per tirar endavant un projecte que va començar amb un programa de 7 a 10 del matí i que ara ja competeix a la graella des de les 6 del matí fins a les 12 del migdia. I aquí teniu a veure l'equip humà d'UAU Lleida Ràdio. En primer lloc, a la veritable ànima de l'Un dia més, la Míriam García, rellotge marcapaç del programa, però també a l'Alexandra, al Francesc, al Sergi, a l'Ivan, al Toni, a la comercial, Laura, i a tots els col·laboradors que es deixen la pell sense cobrar un duro. La ràdio local és això, complicitat i proximitat. Per això, gràcies també als oients. I no voldria oblidar també agrair als que han fet gran el projecte d'UAU i l'Un dia més. Tots aquells que han passat per la ràdio en aquests 10 anys, justament uns anys que complim enguany. Una data d'alegria, però amb un to agradolç. De fet, voldria agrair al Carles i l'Adriana també el seu esforç. Ells són 2 redactors que han deixat de ser-ho pel fet que, sento dir-ho, la paeria de Lleida ha reduït enguany en un 80% el pressupost a la ràdio local. I això, com moltes coses que passen al país, també és eliminar llibertat d'expressió. Per què? Doncs
perquè si hi ha menys recursos, menys veus per explicar la realitat informativa del territori, doncs hi ha menys pluralitat. Una ràdio amb una graella de prop de 16 hores parlant de la ciutat i de Ponent i 100% en català i que expressa, i no anem sobrats d'altaveus, una realitat cultural com la d'aquest petit país. Com dèiem, la situació no és fàcil i just tot plegat en l'any que ens han reconegut amb aquest gran guardó, contradiccions de la vida. I a sobre la Covid, que ha fet que encara haguem d'agrair més que mai aquells que sí confien en nosaltres, les empreses que ens patrocinen i s'anuncien, com també les altres institucions que ens segueixen donant suport. La ràdio local és, crec, la ràdio de veritat, aquella que va engegar a Lleida, a l'EAJ42 amb Maria Terça, i que han seguit tants i tants. Aquella propera a la ciutadania, l'única que et diu el temps que passa a la teva ciutat, al territori, i que es preocupa d'allò que t'afecta. I acabo de seguida, per ser a nivell personal. Gràcies, mama, per ser-hi. I sobretot gràcies per la paciència, Remei. Tenim la benedicció de dues joies, la Blau i el Magí. I papa, allí on siguis. Això va per tu. Anar tot el dia amb la ràdio sembla que va servir d'alguna cosa. Gràcies i un dia més, visca la ràdio local, malgrat les retallades. Molt bé, visca la ràdio. Salut. Bé, i arribem al Premi a la Inclusió, un guardó que vol reconèixer la ràdio com a element d'inclusió, com a element integrador. Sí, i per lliurar aquest premi demanem que pugi a l'escenari en Joan Manuel Tresserras, que és membre del jurat. Així que el tenim per aquí. Endavant. Senyor Tresserras, faci el favor. Exacte. Pensava que havia caigut. No, estava fent una reverència, un hola, què tal? Reverencial. Bé, per un programa d'entreteniment que presenta l'actualitat musical feta a Catalunya amb la participació activa de col·laboradors en diversitat intel·lectual. Menció de qualitat per al programa El Club dels Volats de Ràdio Sant Cugat, Cugat Mèdia de Sant Cugat del Vallès. Recullen el premi el director i presentador del programa Albert Domènech, Mònica Lablanca, directora de Cugat Mèdia, i el també presentador del programa Quim Isorgas. Els tenim per aquí? Els tenim per aquí? Efectivament. Wisconsin. Els volats són persones optimistes a les que ens encanta la música feta a casa nostra. Si estàs volat, aquest és el teu club, el Club dels Volats. Cada divendres de 12 a 1 del migdia a Cugat.cat. No hi faltis. Els puntets. Exacte, els puntets que hi ha, efectivament. La foto, un parell de fotos. Jo crec que estic sortint a totes les fotos. Estem sortint nosaltres dos de fons. Massa pel meu gust. En fi, i ara, tot vostre, ja sabeu. Hola, bona nit a tots els que esteu aquí i en streaming també. Vaig improvisar una mica, això pot ser xungo. Jo sempre dic que rebre un premi és un orgull i una responsabilitat. Bueno, sempre dic, com si rebés premis, és el primer que rebem, però ho penso. Penso que és un orgull i una responsabilitat per motius obvis i també és molt important que hi hagi algú darrere que no només et recolzi, sinó que confiï en el teu projecte. I jo crec que es van alinear els astres perquè quan jo vaig anar a Ràdio Sant Cugat i els hi vaig dir a la Mònica, la directora, i a la Jèssica, que els hi devem tots. Vull fer un programa trallero de música del país, però que sigui inclusiu. Allà on altres ràdios miraven cap a una altra banda i deien, bueno, sí, segur, no sé, ho parlem. Ells no només van dir que sí, sinó que els hi va encantar la idea, ens han donat confiança, també la xarxa, i gràcies a això, i més enllà dels números, estem aquí després de 5 anys, 4 temporades, per tant, gràcies Cugat Mèdia i Ràdio Sant Cugat per la confiança, perquè si no aquest projecte no seria possible. I és un projecte que va més enllà de la música perquè parla de valors, parla de diversitat intel·lectual, al final tots som diversos, amics, tots tenim una diversitat. Nosaltres el que volíem era normalitzar això, i el que sí que us demano són dues coses. Animo a les ràdios a que cada vegada més aposteu per persones en diversitat que estan perfectament qualificades. Aquest senyor ve de Vilassar de Mar fins a Sant Cugat cada dia. Dieu-me si això no és estar perfectament qualificat. El Quim, també me'n recordo de la Maria, de l'Albert i de la Cristina, que estan al nostre programa. I per tant, potser algun dia ja no caldrà fer aquesta categoria de la ràdio inclusiva perquè ja ho haurem normalitzat. I per acabar ja aquesta paraulota, que per mi és tan lletja, que és discapacitat. Al final, discapacitat és una persona que no està capacitada per fer alguna cosa, tots ho som. A mi em venen en ment molts exemples. Només cal veure
les places de toros plenes i les sales de concerts i els teatres buits. Jo no hi veig discapacitat en un locutori, veig diversitat, veig valor, així que gràcies a Sant Cugat, gràcies a la ràdio inclusiva, gràcies a la ràdio i gràcies a la cultura segura. Bona nit. Bona nit. Salut. Tot vostre. Salut. Bé. I després de la menció de qualitat arriba el Premi a la Inclusió. Per la presentació d'un podcast que dona veu a un col·lectiu especialment desconegut, com són els refugiats, en aquest cas els que es troben al centre d'acollida de la població. Per explicar experiències de vida i els reptes de l'acollida i el refugi, Premi Ràdio Associació a la Inclusió en Ràdio per la Casa Ofala de Ràdio Vegas. Recullen el premi Esther Rufes, tècnica de participació ciutadana i coordinadora de Ràdio Vegas, Flàvia de Freminville, responsable del dispositiu d'acollida humanitària CAR a Vegas, i la regidora de Comunicació, Participació, Solidaritat i Cooperació de l'Ajuntament de Vegas, Marina Llaurador. Ofala significa a dalt en la llengua amazic, originària del nord d'Àfrica. I a dalt d'aquestes muntanyes del Garraf és on es troba Vegas. També cap a dalt, cap al nord, és cap on busquen refugi moltes persones que emprenen un viatge a la cerca de noves oportunitats. A Ràdio Vegas comença La Casa Ofala. Pam! La Casa Ofala. Bueno, ja us heu repartit. Aquí li toca. És molt maco aquest premi, Ara que el veig així. Endavant. Bona tarda a tots. Primer de tot agrair aquest premi a un poble tan petit com Vegas, que tenim una ràdio, com diu, en podcast, i que hem tingut una gran sort, que és que des del 2018 va aparèixer CER, que és un centre d'acollida de refugiats, i es va instal·lar a Vegas. Per què dic una gran sort? Perquè realment el que hem pogut interparlar o tenir una experiència amb els nanos o joves que venen, que ara ja venen famílies, que estan 3 mesos, simplement. Hem pogut fer molts projectes, entre ells rugby, futbol, bàsquet, moltíssimes coses. Però avui, parlant de la ràdio de la Casa Ofala, que és un nom que van posar ells, Casa Ofala vol dir la casa d'allà dalt, Vegas està a dalt del Baix Llobregat, és la Gàlia del Baix Llobregat, i realment, posant aquest nom, se l'han fet seva, no viuen en un centre, viuen en una casa. Avui m'ho deia la Fàbia, que realment per ells és una casa, i això és un orgull, que 3 mesos que estan en el nostre país, a vegades se'n van fora, doncs que ho considerin una casa. Realment, donar moltes gràcies a l'equip tècnic, les Rufes, David Atxell, diferents persones que està cada dia pensant idees com és la Casa Ofala, que el centre de refugiats CER vulgui col·laborar amb aquestes iniciatives, perquè, com dic, són cada 3 mesos anar canviant de gent i potser és molt complicat, i realment estan oberts tot això. Agrair moltíssim perquè tenim convenis amb CER per poder portar tota aquesta saviesa i experiència que tenen els refugiats, que cada cop tenim més, cap a les escoles de Vegas, i per això convido moltes poblacions que donguin la mà a CER, perquè realment és un orgull i realment és un regal per Vegas. Així que moltíssimes gràcies, no vull deixar de dir l'agraïment al jurat, a la Ràdio Associació, i gràcies per aquest premi, estem molt contents. Salut. Gràcies. Moltes mercès. Després de la inclusió toca premiar la innovació, el Premi d'Innovació a la ràdio, perquè a la història d'aquest mitjà hi ha hagut innovacions espectaculars. La invenció del transistor, el carrusel esportiu, la freqüència modulada, la radiofórmula, la digitalització del dial, els podcasts, el treball precari mal pagat. Treballar sense cobrar, això també es va inventar. Sí. La ràdio és un mitjà que treballa cada dia per innovar, per trobar fórmules noves per informar i per entretenir el personal. Per entregar el premi demanem la presència del director general de Mitjans de Comunicació, l'Ignasi Genovès. Anem amb la primera menció de qualitat. Senyor Genovès, està perfecte, preparadíssim.
per elaborar un programa que planteja d'una manera innovadora la relació entre la música i els drets humans, tot creant un potent focus de difusió de reivindicacions en pro de la dignitat. Menció de qualitat per Notes de Llibertat, d'UJI Ràdio, emissora de la Universitat Jaume I de Castelló. Recullen el premi al creador i presentador del programa Sergi Moyano i els membres del seu equip Arnau Pastor i Pau Lestall. Endavant! Premi que se'n va cap a Castelló. La música forma part de la nostra vida. A través d'ella escoltem la veu dels que estimen, patixen, somien. Notes de llibertat. L'aparador musical dels drets humans en la sintonia de Vox UGI Ràdio, amb Sergi Moyano. Molt bé, perfecte. Si voleu dir alguna cosa... Sí. Bé, bona nit a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per este guardó i sobretot gràcies també a tota la gent que ha fet possible este programa. Notes de Llibertat és un programa que intenta relacionar la música amb els drets humans i com que estem en una gala i és un bon moment per a reivindicar coses, nosaltres que som uns estudiants de periodisme i comunicació creiem que és important reivindicar la ràdio universitària perquè és d'on eixiran els professionals del futur i molt sovint viuen l'arraconament i crec que és important reivindicar-les i que les universitats se les prenguen amb més seriositat i amb més fermesa. Notes de Llibertat naix en un context molt difícil i fa poc més d'un any hem estat vivint, encara ho patim, l'auge dels moviments d'extrema dreta i allà al País Valencià, com bé sabeu, portem dècades resistint contra el feixisme i este programa d'alguna forma el que vol és intentar lluitar contra aquests discursos de l'odi. Per això este guardó el volem dedicar a totes les víctimes de l'odi, però molt especialment a un jove que l'any 93 tenia 18 anys, quan un grup neonazi li clavava una navallada al cor. Per a molts és un símbol, però per a nosaltres és també la llum que ens ha guiat en esta travessia de la ràdio. Per això este premi el dediquem a Guillem Agulló i la seva família. Moltes gràcies. Salut. Visca els Països Catalans. Més premis. És el torn de les noves generacions, de la gent que no sabrà mai, desafortunadament, què vol dir paga extra, contracte indefinit o segona residència. Per apostar decididament per adreçar-se a un públic molt jove, amb noves fórmules i llenguatges multimèdia, tot potenciant la presència de la llengua catalana en els nous canals de comunicació que utilitzen els adolescents... Menció de qualitat per a adolescents ICAT de Catalunya Ràdio. Recull el premi el director de Catalunya Ràdio, Saúl Gordillo. Cada nit, Adolescents ICAT, el programa que ens deixen fer quan acabem els deures. Amb en Joan Griver, el més amant. Ha passat per molts espais. Juliana Canet, l'animadora del programa. Benvinguts, Adolescents ICAT. Long Li Xu, és humorista. Diu, cada nit, Adolescents ICAT, de dilluns a divendres a les 10 de la nit. Fotem-li canya? A ICAT. Bé, el Saúl Gordillo no fa el programa, ell dirigeix la ràdio. Saúl, ens han dit que ens han enviat un vídeo i ens farà un breu discurs una de les integrants d'Adolescents ICAT, que és la Juliana Canet. Endavant. Hola, sóc la Juliana Canet d'Adolescents Exila, de Catalunya Ràdio. Estic fent aquest vídeo com si fos la Rosalia i no poguessin venir perquè són massa importants o massa famosos. No és això, la vida té moltes altres circumstàncies, terrible, a mi em feia molta il·lusió venir i a tot l'equip també, però no passa res. Moltes gràcies per aquest premi, ens fa tots molta il·lusió i sobretot gràcies a Catalunya Ràdio per apostar pel contingut jove, pel contingut fet per joves i per a joves, que parla de les nostres inquietuds. Això creiem que és realment molt important i necessari donar veu als joves del nostre país, que tinguin contingut de qualitat en català, que parli de
feminisme, que parli de com no podem independitzar-nos, que parli dels problemes racials, que parli de tot allò que ens interessa, també de les banalitats que ens interessa, poder recordar els temacles del 2010, també és una cosa que volem poder fer a la ràdio pública i per tant estem molt contentes i creiem que és molt important i guai que Catalunya Ràdio hagi apostat per nosaltres. I res, estem molt contents. Moltes gràcies. Gràcies, Juliana. Saúl Gordillo. Bona nit. Felicitats a tots els premiats. Moltes gràcies als membres del jurat. Avui jo no hauria de pujar a recollir el premi, sinó que l'havien de recollir els membres del programa d'Adolescents ICAT, que ara ha fet el salt a Catalunya Ràdio i es diu Adolescents XL, però ho he fet perquè per una qüestió que estan en quarantena no ens han pogut acompanyar avui aquí. Quan vam arribar a la direcció de Catalunya Ràdio i vam fer obres en el pis que és Catalunya Ràdio, vam tenir molt clar des del primer moment que havíem de reservar una habitació del pis per als adolescents, pels joves. I com sabeu, en els pisos, quan hi ha una habitació amb adolescents, la gent gran no hi entra. Què hem volgut fer nosaltres amb aquest programa i amb aquest contingut? Deixar que siguin ells els que dins d'aquest programa, dins d'aquesta habitació, facin i desfacin i pensin com els continguts, com l'actualitat, com els reptes que té aquesta generació, que té molts reptes i molts problemes pel davant, doncs s'han de difondre, s'han d'explicar i s'han de fer des de l'òptica dels joves. Per tant, zero paternalisme, zero intervencionisme, màxima llibertat perquè ells pareixin, entre cometes, això de parir, el contingut des de la posició de joves, sapiguent que és la millor manera d'adreçar-nos al públic jove i de fer que superem un dels dèficits que teníem des de la ràdio pública, que era no tenir contingut pensant en els futurs oients, que per altra banda, en el dia actual encara són uns oients difícils de captar per la ràdio tradicional. De moment, les dades digitals ens acompanyen. Només aquest primer mes aquest programa ha tingut gairebé 500.000 de reproduccions a YouTube i a la plataforma pròpia. L'èxit en l'entorn digital és una evidència. Ara només falta que el risc que vam assumir quan vam fer aquestes obres en el pis de la ràdio, quan surti l'EGM, ens acompanyi. Moltes gràcies i novament felicitats a tots els premiats amb un any que ha sigut dramàtic des d'un punt de vista de país, però apassionant per un mitjà que ha estat a l'alçada i està sent a l'alçada de les circumstàncies, acompanyant i fent servei públic a tots els ciutadans d'aquest país. Gràcies. Gràcies. Salut. Esperit. Bé, i ara sabrem qui s'endú la grossa a la categoria d'innovació en ràdio. La competència? No. Tira. Un pollastre? No, és una ametlla. Aneu en compte si escopiu, perquè portar mascareta... No surt a compte. Per una proposta dels portals laselva360.cat, maresma360.cat, que opta per fer arribar els principals titulars de l'actualitat comarcal i del temps als usuaris a través d'arxius d'àudio que es distribueixen pel WhatsApp. Premi a la innovació en ràdio per podcast per WhatsApp. Recull el premi l'editor de Maresma 360 i la Selva 360, Josep Lluís Vidal. WhatsApp. La Selva 360, Maresma 360, per estar al dia de tot el que passa a la comarca. Destaquem avui que la policia local de Caldes de Malavella ha rebut... www.laselva360.cat, www.maresma360.cat, per estar al dia de tot el que passa a la comarca. Fotografia de 360 també. I ara... tot seu. Endavant. Bé, doncs, molt bona nit, moltes gràcies. Vull, en primer lloc, agrair aquest reconeixement a Ràdio Associació i al jurat per haver considerat la nostra proposta. També felicitats a tots els premiats. Vull aprofitar aquest moment per posar en valor el paper dels emprenedors i emprenedores en el món del periodisme, de la ràdio i especialment en l'àmbit local. Crec que és un dels camins que pot seguir la professió en els propers anys per reinventar-se. Construir un projecte emprenedor no és fàcil i construir un projecte emprenedor entorn al periodisme és bé, quasi una feina titànica.
però a la vegada també és apassionant, està plena de reptes i sí, també d'oportunitats i també de moments molt macos. També vull fer extensiu aquest reconeixement a tots els col·laboradors i col·laboradores de Maresme 360 i la Selva 360 i a totes les persones que han cregut en aquest projecte des del principi i els que no també, perquè aquests són els que ens recorden que cal posar-se les piles cada dia. Especialment vull agrair el suport que sempre he rebut per part dels centres de negoci de Santa Coloma de Farners i del seu director, Martí Joanola, també els companys i amics de Ràdio Capital de l'Empordà, que sempre estan disposats a donar un cop de mà en el que calgui, i com no, també la meva família i els amics que sempre estan per donar-nos el suport incondicional. Moltíssimes gràcies i molt bona nit. Gràcies. Salut. Ben després. En fi, i ara sí, ara ve el premi al millor programa de ràdio. Aquí tampoc suquem? No, aquí ja vam sucar fa uns anys, fa molts anys, de fet. Eren tan joves que tu no havies descobert l'armari de la teva àvia i vesties normal. Bé, jo també t'estimo. Jo una mica més. Lliurarà els premis al secretari de Difusió i Atenció Ciutadana de la Generalitat de Catalunya, Miquel Gamisans. Comencem amb les mencions de qualitat. Per un programa familiar realitzat pel grup d'animació Ara va de bo, que des de l'estudi i des de les escoles treballa per divulgar el patrimoni musical i literari per un públic infantil en les diferents variants de la llengua. Menció de qualitat a El Gripau Blau, de Ràdio Estel. Recullen el premi els guionistes i presentadors del programa Daniel Espresate i Laura Pérez. Endavant! Ara sí. A Ràdio Estel, El Gripau Blau. Cançons, contes i entreteniment per tota la família. El Gripau Blau, els caps de setmana a 8:45 del matí. Endavant, tot vostre. Bona tarda. Moltes gràcies per aquest reconeixement a un programa de ràdio emès a Ràdio Estel, dedicat al públic infantil i familiar. És per aquests col·lectius pels que sempre hem treballat i han treballat tots i cadascun dels components del grup d'Ara va de bo durant aquests 45 anys d'història. I volem fer un reconeixement especial a alguns col·laboradors actuals que participen del projecte tant des de la ràdio com des de les escoles. Gràcies a Joaquim Carbó, escriptor, a Laura Pau, actriu, a Pedro Strukel, dibuixant, i a Dani Espresate, mestre i poeta. També us volem agrair que gràcies a aquest premi sortirà properament un disc, el disc de les sessions del Gripau Blau a Ràdio Estel, 2011-2020. Moltes gràcies. Molt bé, ja tenim disc i tot. Salut. Gràcies. Bé, doncs una altra menció de qualitat per presentar desacomplexadament i de forma directa els temes de l'actualitat des de la perspectiva de gènere. Menció de qualitat a Íntimes, un programa de dones capdavanteres de Ràdio L'Om de Picassent i la xarxa d'emissores municipal valencianes. Recullen el premi les directores i conductores del programa Alba Berisé i Jèssica Marçal. Endavant. Íntimes. Un programa de dones capdavanteres sobre temes que ens toquen. Un programa obert a la consciència de la mà de Jèssica Marçal i Alba Berisser. Alors je respire, même si la tête... Aquí la distància de seguretat s'ha perdut, però és més la... És que treballen juntes. Passa una mica, exacte, passa com nosaltres, que som... Bueno, bona nit. Respirem, està en misteri, que és ahir. Enhorabona a tot el món, enhorabona. Anem a fer una declaració d'intencions. Nosaltres no guanyem ni un duro per este programa. És que nosaltres no mengem de la ràdio. Què va? Nosaltres vivim de la ràdio perquè per a nosaltres és una forma de vida. Claro, ens salva de molts marrons també, no? De moltes angoixes, de molts drames existencials. Els drames existencials que tenim. Bueno, coses del primer món, els drames existencials. Primer món o món explotador. Adjudiqueu l'etiqueta que més us convinga segons les vostres creences, no? Sí.
Però bueno, moltes gràcies pel reconeixement, estem supercontentes. A tope. Tant de bo el nostre País Valencià també ens reconegueren, no? Tant de bo reconeguera País Valencià, que ens tenen precaritzades, per favor, un poquet de per favor. En qualsevol lloc, ara va de bo. Va de bo. Ara sí, gràcies realment a totes les dones de la història per fer possible que la vida existisca. Aquelles que en un món hostil, masclista, heteropatriarcal, racista, classista i tot el que vos pugueu imaginar. Tots els sistes que pugueu imaginar-nos. Bueno, doncs han lluitat, no?, per sobre totes les coses. Així és, i continuem fent-ho. Gràcies a dones ramaderes, llauradores, artistes, periodistes, mestreses de casa, a totes. A totes. De veritat, gràcies a totes les dones del món. Gràcies. Gràcies. Salut. Gràcies. Que bé. Ara sí, premi al millor programa de ràdio. Per un magazín de cap de setmana que s'ha consolidat i és líder d'audiència amb la proposta d'un gran contenidor de 7 hores que ha sabut presentar noves fórmules, perspectives i to per informar de l'actualitat. Premi Ràdio Associació, el millor programa de ràdio al Via Lliure de RAC1. Recull el premi, recullen les integrants de l'equip del Via Lliure, la Cristina Gatjoli i la Clara Molins. I a tothom són les 7. Què tal, com esteu? Benvinguts al Via Lliure en aquest matí de dissabte, dia 11 de gener. Bé, també tenim l'Arnau Manyer, que podreu distingir-lo perquè és el més alt. Sí. També hem preparat una coreografia perquè vosaltres gaudiu d'aquesta recollida de premi, molt complexa. Però, de fet, heu de recordar que sou subalterns i el que parlarà ara és en Xavi Bundó, tot i que és el director i presentador del Via Lliure, no ha pogut venir perquè resulta que està confinat per un tema. Un tema relacionat amb un altre tema. Però ha volgut enviar-nos unes paraules enregistrades. Endavant, Xavi Bundó, en rigorós diferit. Hola a tothom. Primer de tot, moltes gràcies. Segon, moltes disculpes, perquè m'hagués encantat ser aquí amb una pila de gent que m'estimo, que aquest any sortosament han estat guardonats i m'hauria encantat. Però, en fi, els protocols són els que són. Estic pendent d'una PCR després d'un contacte en positiu i, per tant, he de fer quarantena forçosa, una mica els signes dels temps que ens toca viure. I no deixa de ser curiós, perquè, en fi, el Via Lliure és, si no l'únic, pràcticament l'únic programa de RAC1 que en tota la pandèmia no es va deixar d'emetre des de la ràdio, i ara quan tothom torna sembla que nosaltres haurem de treballar des de casa. Però en tot cas, primer només una consideració. En fi, pel món de la ràdio, no només RAC1, ha estat un repte enorme, ho sabem perfectament, el que és aquesta pandèmia, però s'ha demostrat un cop més que som un país de ràdio, no? I que els esforços que s'han fet des de la ràdio més minúscula de Catalunya fins als grans transatlàntics de lideratge de Catalunya, s'ha fet una feina enorme i sobretot la gent ha continuat confiant molt en nosaltres i això evidentment és una responsabilitat. Quan la gent té por, quan la gent té dubtes, quan la gent necessita companyia, recorren a la ràdio. Aquest és un país que continua sent un grandiós país de ràdio i és un patrimoni que, en fi, que no podem obviar i que crec que hem de celebrar. I per tant, des d'aquí, molt content també d'aquest any que tots plegats hem pogut fer aquesta demostració també, no? I des d'aquí, en tot cas, els del Via Lliure estem superfeliços, superorgullosos. Quan vam començar aquest projecte no haguéssim pensat mai que arribaria fins aquí. Per tant, des d'aquí, en fi, tota l'estima, tot el carinyo, moltíssimes gràcies i sobretot visca la ràdio. Molt bé, gràcies. Gràcies. Salut. No és casa seva, això ja ha estat a casa seva i això és el balcó hauria de ser abans d'entrar a robar alguna cosa. Saps que m'he fixat? Que no hi havia gent al darrere, crec que els ha matat a tots i el tenen allà segrestat. Sigui com sigui. És possible. Què, com anem? Va, que només queden 2 premis i després ja podreu anar al pis de dalt a la representació de la Traviata amb mascareta. Presidenta, que vagi bé. Salut. Adéu-siau. Salut. Salut. Bé, això... us imagineu
que ara s'ha llevat per anar al lavabo. I de sobte, no? Això ho explicarem d'aquí 20 anys o d'aquí 10 i no ens creuran. En Bé, fi. el Premi a l'Excel·lència, que és el que ve ara, el lliurarà el secretari de Comunicació del Govern i Mitjans de Comunicació, Antoni Molons. Antoni. Senyor Molons. Senyor Molons. Pugi, pugi. Per dignificar com es mereix la figura del corresponsal i haver fet una mostra excepcional de professionalitat durant els episodis del temporal Glòria i l'accident de la petroquímica de Tarragona, remarcant els valors de la immediatesa, rigor i dedicació propis de la ràdio. Premi a l'Excel·lència pel corresponsal de RAC1 a Tarragona i a les Terres de l'Ebre, Esteve Giral. Ha deixat dit a Tarragona que no passin coses, perquè si no, no les podrà explicar, i per tant ha quedat en pause. Tarragona i totes les terres, tot el d'allà baix. Tot teu. Que sapigueu que des d'aquí veiem com és la lletra dels vostres escrits i quan veig que és punt 12 em poso a plorar. Aquesta és punt 14. Perfecte. Aquesta és gran, però hi ha 8 folis, gran. no, Esteve? És que ha anat a Montserrat a escriure la novel·la. Fa bastants anys que no vaig a Montserrat. Bona nit a tothom. Bona nit també a la meva família, que estan des de casa i que no han pogut venir per circumstàncies de la pandèmia. M'agradaria compartir aquest reconeixement amb totes les periodistes que dormen amb el mòbil encès al llit, amb el mòbil encès al costat del llit, que han deixat penjada més d'una vegada la seva parella. Gràcies, Noemí, per tot, pel suport, pel coratge, per ajudar a creure'm una miqueta. També els periodistes que han deixat penjats els seus fills, els que hem robat unes quantes hores, segurament masses hores, per culpa de la feina. En aquest cas, deixa'm dir-li al Leo, que està a casa segurament ara abans de sopar, gràcies, per ser ja pràcticament com un company periodista més. Jo diria que el més especial. Ja sap guardar silencis a casa, ha fet un màster, esperant... Leo, mitja horeta i vinc, Sí. Diu, malgrat tot, que vol ser periodista. Diu també, afortunadament, que li agradaria ser cantant, tant de bo acabi guanyant la música i no pas això del periodisme, que és bastant complicat. Sona el mòbil, t'envien un missatge, reps una informació i ho deixes tot per anar a seguir uns fets que saps que no poden esperar. Sigui una matinada, un diumenge al matí o un dia de suposada festa. Va també per tots els companys que s'han passat nits dormint poc o gens per anar a explicar un incendi, un accident o una explosió. Ara, per exemple, em venia al cap l'incendi d'Horta de Sant Joan, l'accident d'autobús de Freginals, les inundacions del Francolí, el foc devastador de la Ribera d'Ebre o l'explosió de la petroquímica de Tarragona. Molts cops l'emergència no acaba quan tanquen el pla d'emergència els bombers i Protecció Civil diu allò que ja ha passat el pitjor. Reconeixement també per tots ells, per bombers i per Protecció Civil i per totes les fonts que ens ajuden a fer aquesta feina. Aquest premi a l'excel·lència l'entenc també com un reconeixement, i aquí el meu homenatge al periodisme de fons, que no busca cap protagonisme, que tampoc necessita cap reconeixement i que gairebé sempre és anònim, que es desviu per explicar allò que passa, com passa i per què passa, i que moltes vegades també intentem explicar realitats que són més aviat incòmodes, veritats que són a vegades incòmodes. També i especialment estic content i feliç de sentir que el meu pare i la meva mare estan avui contents. Entre els meus fans incondicionals, ells segurament estan al lloc número 1, per raons òbvies. A ells els dec segurament un bon tros d'aquest premi i m'agradaria explicar-vos-ho breument. Segurament el tros més gros d'aquest premi. No vinc de família de periodistes, de fet soc dels primers que va poder anar a estudiar a la universitat, però d'ells em vaig aprendre coses que no s'ensenyen a les facultats i que crec que són bàsiques i que m'han ajudat molt durant tots aquests anys.
Eines útils en el dia a dia, també quan estàs cansat i segurament ho engegaries tota dida. El meu pare, forner i pastisser, treballador incansable, sempre em deia que la feina s'ha de fer bé. Ell deia, treballar bé, treballar bé. Em repetia quan jo, per exemple, no netejava bé un perol o feia a mitges tintes una feina que em semblava petita. El pare també em va ensenyar una lliçó que m'ha acompanyat sempre, el tenir respecte màxim per les persones, sigui quina sigui la seva condició, els seus estudis o el seu salari. De la meva mare n'he pres una altra eina periodística, indiscutible, que també m'ha ajudat molt. Ella la va posar en pràctica darrere d'un mostrador, a la pastisseria, on despatxava tortells i lioneses de nata amb tanta traça i alegria, jo diria que allò també era excel·lència. I viatjo ara en aquella pastisseria, que ja no existeix, i recordo les meves primeres pràctiques molt abans de tenir un micro agafat als dits. Ara, per exemple, m'agradaria fer-hi un directe en una d'aquelles diades de Sant Joan o en una nit de Reis. Allò, us puc assegurar, que també era una bona emergència. Deixeu-me finalment tenir un record pel meu primer record de ràdio. Veig un transistor negre, quadrat, amb els botons de color blau i una antena metàl·lica. Era la ràdio de l'avi Esteve. Un tal Joaquim Maria Puyal explica que han pitat un penal en contra del Barça. La narració va acabar amb aquell "Urruti, t'estimo", això segurament ara és el menys important, però en aquella ràdio que tots seguíem, quan encara no es feien esports massivament per la tele, motos, handbol, bàsquet o el Tour de França, en aquella ràdio també vaig aprendre a estimar el que després seria el meu ofici. Gràcies a totes les persones que han format part d'aquest jurat, que han cregut que un periodista petit, d'extraradi, de la perifèria, del sud del país, una mica tossut, rialler i entusiasta, quan perdi la rialla, que ara em tapa aquesta mascareta, i l'entusiasme segurament ho deixaré córrer. Bona nit i moltes gràcies. Salut. Estem aquí, no? Que vagi bé. Ens sentim. Enhorabona. Recte final. Va, i l'última categoria per lliurar, el Premi al millor professional. El lliurarà el president del Parlament de Catalunya, el molt honorable senyor Roger Torrent. Sí, per haver fet un sobreesforç de síntesi i de comprensió cap als oients en l'àmbit de la informació de tribunals, especialment en un any en què la sentència del procés ha marcat bona part de l'actualitat durant molts mesos. Aquestes 3 persones representen els informadors de tribunals que han hagut de formar-se, consultar, contrastar i explicar temàtiques complicades per a gran part dels oients. Així doncs, és un premi ex aequo al millor professional per l'Anna Ponsí, de SER Catalunya, Maria Núria Ravella, de Catalunya Ràdio, i el Benet Íñigo, de RAC1. Endavant. Salut. Jordi Margarita Casa, guardat dins d'una urna. Se'n podria fer una pel·lícula. Moltes gràcies. Qui parlarà? O parlareu tots 3? Tots 3, eh? Ja, clar. Sort que ho fareu curtet. Fareu... I emotiu. Qui comença? Sí? Tots 3. Comenceu tots 3. Que guai. Tu al mig, Benet. Bona nit a tothom. Incoar diligencias. Tener la venia. Invocar la habeas corpus. Indubio pro reo. Recurso de casación. Diligencias previas. Procedimiento abreviado. Brimo. Carrusel. Cuestiones previas. Arro. Inhibición. Avance del fallo. Això només per començar. De fet, podríem seguir. Són paraules que formen part del nostre dia a dia i que intentem traduir
no només del castellà, el català, perquè recordem que hi ha un percentatge, m'atreviria a dir, residual de resolucions judicials en català. Ho intentem traduir també a un llenguatge més planer, comprensible, perquè qui ens escolti ens entengui que al cap a la fi és el més important. En aquesta feina sovint ens hem de convertir en experts sense ser-ho i entendre en pocs minuts sentències de 300 pàgines per poder explicar-les d'una forma comprensible en un butlletí on arribem esbufegant. De vegades, en canvi, el que ens toca és esquivar pedres, pilotes de goma, cops de porra, sortir corrent perquè no et socarrimi un contenidor. I tot això mentre ho estàs explicant de la manera més precisa possible i intentant mantenir-te tranquil perquè saps que t'està escoltant la teva família i no vols que pateixin més del que ja els fas patir amb els horaris que ens toca fer. Sempre, però crec que sobretot l'any passat amb aquesta cobertura, vam ser com Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Uns dies ens trobaves, com avui, amb americanes, sabates, treballant a les sales barroques del Suprem, allà on tothom va amb tantes punyetes, i al cap d'uns dies ens trobaves amb bambes, roba còmoda, pels carrers de Barcelona amunt i avall, rodejats de gent tan visionària, tan previsora, que ja anàvem la cara tapada abans de tot això de la pandèmia. El tema és que ens encanta el que fem, ens apassiona la feina que fem. Des d'intentar entendre les enrevessades fórmules jurídiques que ens deia la Maria Núria, a ser els primers en explicar una operació policial o en explicar que portem 3 consellers d'interiors en 3 anys i, de fet, això quasi d'aquí poc deixarà de ser notícia. Precisament per tot això, per poder explicar els moments més transcendentals que viu aquest país, d'aquesta història recent que nosaltres anem radiant dia a dia, i perquè ho fem des de l'epicentre de la notícia, és tot un privilegi per nosaltres, que ara queda, a més, confirmat, culminat amb aquest premi que agraïm tant. Un premi que, a més, volem compartir amb tots els nostres companys de secció. Des d'aquí no volem oblidar en Marc, la Judit, la Roser, la Mar, la Laia, l'Eudal, l'Andrea, l'Aitor, l'Albert i també l'Alberto, perquè ens ajuden també des de Madrid. Perquè informar és també un treball en equip i nosaltres ho sabem. Avui som nosaltres, rebem nosaltres aquest premi, però el fem extensiu a tots ells. I sobretot, ens emociona pensar que hi sou, que ens escolteu i sobretot també que valoreu que nosaltres hi siguem i que us informem, perquè estem convençuts que ben informats som molt més lliures. Però no n'hi ha prou només amb la nostra veu. Necessitem mitjans més forts, més valents i sobretot unes millors condicions de treball pels seus periodistes per poder anar més enllà, perquè no ens quedem només amb l'instant, també com deia l'Esteve. Moltíssimes gràcies al jurat, moltíssimes gràcies per la vostra confiança, per ser aquí i visca la ràdio. Visca. Visca. Salut. Que vagi bé. Ens sentim i ens veiem. Enhorabona. Ai, ai, ai. Bé, ara sí, això s'acaba. Sí, abans de marxar, però, sentirem unes paraules del president Roger Torrent per cloure l'acte. Quan vulgui, president, vagi apropant-se a poc, acostant-se. No el voldria pressionar. Pensi que tota aquesta gent ja ha rebut tots els premis que havien de rebre i prenguis el seu temps, d'acord? No tenim pressa, per primer cop en 10 anys. Salut i que vagi bé. Endavant, tot seu. No sé si és una temeritat aquesta afirmació, Vicepresident del Govern, president de Ràdio Associació de Catalunya, president del CAC, membres del Govern de la Generalitat, senyores i senyors, regidors i regidores municipals, molt importants també en el suport de les ràdios locals, imprescindibles per entendre el nostre món. És un honor ser avui aquí i escoltar i veure cadascun dels premiats. Per cert, enhorabona a tots, però especialment que se m'hagi permès ajudar a atorgar el premi a aquests 3 grans professionals, aquests excel·lents professionals que s'han dedicat a fer, bàsicament, en els últims temps, crònica de tribunals, crònica judicial. És un reconeixement absolutament merescudíssim i no es dirà que no sigui treballat, perquè últimament amb aquesta judicialització
de la política a la que ens ha abocat a l'Estat, heu tingut més feina que mai. De fet, gairebé tots els butlletins informatius del país els últims mesos, per no dir els últims anys, han estat presidits per aquestes cròniques judicials. Cròniques com, per exemple, les del judici de l'1 d'octubre, el que va portar la presidenta Forcadell a la presó. Aquí avui, feliçment, hem pogut saludar i hem pogut veure durant una estona, però ara ha hagut de marxar justament, i no ho oblidem, per tornar a la cel·la. Nosaltres la volem plenament lliure, el que volem nosaltres és l'amnistia. Fa uns dies em vaig trobar amb en Jordi Margarit i em va dir: has de venir aquest any. Aquest any que fa 20 anys que entreguem els premis i que en fa 90 que es va fundar, que es va crear Ràdio Associació de Catalunya. Vam parlar d'aquesta història i d'aquesta trajectòria que explica el panorama radiofònic del país, però jo diria que fins i tot explica el propi país. Un d'aquests pioners, un d'aquests fundadors de Ràdio Associació de Catalunya era Eduard Rifà, que per cert he vist que hi ha un article seu en aquest butlletí. Eduard Rifà es va guanyar la vida fent llanternes, les cèlebres Lot. Era un enginyer usonenc que tenia una fàbrica de llanternes, però de fet era un home de ràdio. I de fet feia una cosa que era molt avançada als seus temps, amb una lucidesa històrica admirable, que era, d'alguna manera, apretar els polítics del moment perquè vetllessin per la nostra veu, deia ell. Ell ja imaginava una ràdio catalana que parlés de la política del país, que parlés de la cultura del país, que parlés de la societat catalana d'aquell moment. Devia ser molt insistent perquè el president Macià, efectivament, el primer decret que va redactar i va signar un cop aprovada la República va ser el que permetia l'emissió de Ràdio Associació de Catalunya. Després va venir la polèmica política, la controvèrsia, el conflicte amb el govern espanyol per quedar-se o no les competències de radiodifusió. Tenien molt clar que això era important. De fet, avui, com als anys 30, tenim claríssim que és molt important tenir un marc de comunicació propi. Tenir un marc que ens expliqui el món, que ens expliqui a nosaltres mateixos, que transmeti una determinada cosmovisió, però que ens hi sentim reflectits, que s'hi senti reflectida aquesta societat plural i vital que és la Catalunya del segle XXI, que ajudi a generar comunitat a través de l'aportació de les identitats diverses que la configuren, un marc comunicatiu propi, en definitiva, que permeti que aquella veu que deia en Rifà es pugui sentir arreu de la nostra geografia. Sobretot en uns moments en què la comunicació, diguem-ho així, és global i immediata. Podem saber el que passa en qualsevol punt del planeta, en qualsevol moment, de manera immediata, en temps real, que es diu ara. De fet, si no tinguéssim marc comunicatiu propi, es podria donar el fet que sabríem qualsevol fet absolutament trivial que ha passat a l'altre costat del planeta, a les antípodes, i en canvi no saber exactament què passa al nostre municipi, què passa al nostre entorn més immediat. Per això aquesta proximitat és essencial per generar esperits crítics, per generar els debats que són absolutament necessaris per enriquir la nostra democràcia. De fet, aquesta proximitat és fonamental, com dèiem abans, per explicar-nos a nosaltres mateixos i explicar-nos al món. I aquesta és la responsabilitat social que té la ràdio i que en els últims mesos hem vist amb més intensitat probablement que mai. Aquesta responsabilitat social de veure-nos-hi reflectit, de saber que les nostres vides ens interessen i ens les expliquem perquè és la nostra realitat quotidiana. Aquesta responsabilitat social, però, no es pot exercir efectivament si des de les administracions no generem el marc necessari per poder-se desenvolupar. De fet, la relació entre institucions i mitjans de comunicació no és mai fàcil, no ens enganyem. És aviat una relació complexa però absolutament necessària. Avui i sempre. De fet, la connexió entre Rifà i Macià no es va circumscriure només a la ràdio. Com explica molt bé en un llibre fantàstic en Francesc Canosa, en Rifà també li va parlar no només de Ràdio Associació de Catalunya al president Macià, sinó d'un invent del qual se'n començava a parlar molt en aquells moments, que es començava a dir ja televisió. De fet, li va presentar un invent d'un enginyer sabadellenc, en aquest cas, Pau Abad, que feia que les imatges es poguessin transmetre a distància. El president Macià va quedar enamorat
d'aquell avenç tecnològic i va decidir que allò seria una aposta de país. Tant és així que totes les decisions polítiques que va prendre des d'aquell moment, des que va conèixer aquest invent, s'encaraven justament cap a la situació que Catalunya fos el primer país del món en tenir una televisió. Fins i tot aquesta aposta de país va continuar un cop mort el president Macià. Es van a comparar una emissora, l'altre dia jo deia antena i en Margarita em deia no, has de dir emissora, una emissora a Alemanya que s'havia d'ubicar en uns terrenys que ja estaven comprats a Viladecans i que havia de donar servei a aquell nou invent que permetia veure gent a través d'una pantalla. La història ja la sabeu, l'aixecament feixista i la guerra civil ho va estroncar. Però aquesta és l'altra gran lliçó que crec que és important reconèixer de la història de Ràdio Associació de Catalunya. Una lliçó que ens diu que quan alineem l'àmbit institucional, l'àmbit industrial, l'àmbit tecnològic i l'àmbit comunicatiu som capaços de ser molt competitius. Al voltant del nostre entorn, al voltant de l'entorn europeu, però també al conjunt del món. De fet, no només podem ser competitius si alineem tots aquests esforços, sinó que podem ser fins i tot referent a nivell mundial. La televisió de Macià, de fet, era el que avui alguns economistes, com la Mazzucato, diuen una missió de país, una cosa en la qual encaràvem tots els esforços, totes les nostres energies, justament perquè visualitzàvem en ella un horitzó de futur que ens podia generar prosperitat, que podia generar prosperitat a la Catalunya dels anys 30. Bé, avui, després de la Covid, i amb aquesta doble crisi que viu el país, crisi democràtica derivada del conflicte polític amb l'Estat i crisi social provocada per la Covid i tots els seus efectes, és imprescindible que trobem de nou les nostres missions. I en aquestes missions, els mitjans de comunicació crítics, els mitjans de comunicació amb un sentit arrelat al territori, però sobretot uns mitjans de comunicació que parlin de nosaltres i cap a nosaltres, són imprescindibles. Per tant, moltíssimes gràcies un any més per deixar-me ser aquí, un any més per aquests premis, per aquests reconeixements a diferents professionals i iniciatives que són extraordinàries. Gràcies, en definitiva, per fer ressò de les nostres veus, com diria en Rifà. Moltíssimes gràcies, enhorabona a tots els premiats i a seguir treballant en la mateixa línia. Moltíssimes gràcies. Gràcies, president. Salut. Salut. Gràcies. Bé, President, eleccions el 14 de febrer, finalment vam quedar. Això també ho va dir per la ràdio, veus? La ràdio serveix per moltes coses, te n'assabentes de quan farem eleccions. Sant Valentí, quin regal. Què faríem nosaltres? Què és Sant Valentí? Jo no... Bueno, és veritat, jo no nosaltres hablo celebrem Sant Jordi, tens raó. Sé que teniu ganes que aquesta gala no s'acabi mai, però se'ns han acabat els premis, els teníem, fins i tot els de... Hem donat molts premis, així que haurem d'anar plegant, si et sembla, si us sembla. Per part nostra res més, que tenim una mica de gana. Fa tant de temps que som a la gala dels 20 anys que potser ens podríem posar als 21, i ja donant premis. T'animes? Jo no, tinc família. Tens família? Ho podran veure. Jo també. Bé, el cas és que ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a tots els que heu vingut avui i també moltes gràcies a tots els que ens heu seguit a través de l'streaming. Us esperem l'any que ve, en una gala, esperem que més normal també, amb totes les butaques plenes, podem-nos tocar, amb gent fora de la presó, gent tornada a l'exili, gent que ens puguem besar, fer l'amor entre nosaltres, si cal, si és recíproc, vull dir, sempre demanant permís. Celebrarem els premis que vindran i celebrarem una festa que no s'acabarà mai. Gràcies, Ràdio Associació de Catalunya. Que per molts anys més, salut i ràdio! Salut i ràdio! Gràcies, Jordi. I ara els que teniu premi us heu de quedar aquí, els que no ja podeu guillar, però els que heu rebut premi us heu de quedar asseguts perquè us farem una fotografia des d'una d'aquestes balconades. Des d'aquella balconada ens faran una fotografia. Ara no estem sortint per streaming, vull dir que ja podeu relaxar-vos una miqueta de cara a això. Us poseu drets cadascú a la vostra cadira, si no m'equivoco... Us heu d'aixecar, s'han d'aixecar. Sí, s'han d'aixecar, heu de mirar cap a aquell balcó. Ara us expliquen més o menys com fer-ho i ja veureu que és molt divertit.
Hola. Bona nit, els agrairíem, sisplau, que miressin tots cap al balcó on hi ha el fotògraf, a l'esquerra del control, veuen que els està saludant. Si es poden mantenir, sisplau, en els seus llocs i miren cap al fotògraf, farem la foto de família. Moltes gràcies per la seva col·laboració. Si miren cap al balcó esquerre, mirant cap a dalt. Un moment, sisplau. Moltes gràcies a tothom.